Penjam és un projecte artístic i multidisciplinari que funciona des de 2016. Arran de la manca de propostes d'aquest tipus al País Valencià, Noé Arcos i Xavi de la Cerdís van decidir canviar això. La Penjam té com a objectiu acostar la música electrònica, la dansa, l'audiovisual, la performance, mitjançant un format de jam, realitzar concerts en diferents espais, tant convencionals com no convencionals, adaptant-nos així a diferents públics i també a la recerca de nous públics, generar posades en escenes multidisciplinàries, fomentant així processos de creació col·laboratiu i, per sobre de tot, apostar per la improvisació com a eina de creació. La creació de músiques i espais sonors per a peces de dansa i altres arts escèniques i de carrer va començar naturalment des de 2017 arran de les nostres jams. Aquest camp del projecte Penjam és desenvolupat normalment per Diego Sumo i Xavi Lacerdís. Si voleu acostar-vos al nostre treball, els dies 4 i 5 a la Mutant amb l'Idifunta i del 10 al 13 de juny a la Círculo amb Paula Elena Ramos. Salut i gràcies.